passen coses estranyes. Entrem en una casa. No en una casa qualsevol, sinó la d'en Ramon, fill del batlle i promès de l'Amèlia. Una noia rica i de bona família. Veieu la seva cara? Creieu que és la cara d'algú que està a punt de casar-se amb la persona que estima? Potser està a punt de cometre un gran error, qui sap? I la Caterina, amiga i infantesa d'en Ramon? Creieu que sap tot el que ha de saber? Pareu atenció. Obriu bé els ulls i les orelles. Aquesta història tot just acaba de començar. Ramon? Ramon, on ets? Aquí. Aquí a on? Al balcó. Si està bé aquí fora. Demà podríem anar a passejar amb els cavalls. Tu podries ensenyar-me tot el que serà nostre. I jo et podria ensenyar tot el que serà teu. Vull dir nostre. Tenim tanta sort. Quan estiguem junts, casats, serem la parella més jove, bonica i poderosa de la contrada. Serem l'enveja de tants i de tantes. Sobretot una, no? Escolta, Amèlia, tu no havies d'acompanyar el teu pare a Prats. Quina pressa tens perquè me'n vagi? Porto tot el dia aquí, parlant-te, i tu com si no hi fossis. Mira, estic preocupat, no? Tot s'ha complicat molt. La gent vol solucions. I el pare ja no sap què ha de dir al poble. Em parles del teu pare, però no em parles de tu. Què et passa, Ramon? Res. Encara l'estimes? Què dius? A la Caterina, encara l'estimes? No! Com vols? Esclar que no! Amb la Caterina... Amb la Caterina fa... Des de petita que la conec, és que és... No sé, venia aquí a la plaça a jugar amb els rocs. Una vegada em va tirar un al cap. Em va sortir tanta sang, pensava que em moria. Llavors vam créixer, ens vam anar fent grans. I sèiem aquí a aquesta font, i ella m'explicava quin noi li agradava. I jo l'escoltava. Doncs per com em parles sembla que et sapigués greu. Mira, Amèlia, amb la Caterina som amics. Amics i prou. Doncs explico als teus pares, i als meus, i a tot el poble. Perquè tothom té ulls, i ningú veu clara la vostra amistat. Mira, pels meus pares no cal que et preocupis, que porten tota la vida intentant separar-nos. Sempre dient que no és una bona companyia, que no perteneixíem a la mateixa classe social. I mira, pel que fa a la gent d'aquest poble, és que m'és igual el que pensin. L'única veritat la sé jo. I quina és aquesta veritat? Que amb la Caterina som amics. I que tu i jo ens casarem la setmana que ve. Doncs ho celebro. No caldrà que anem de cacera avui. Només sortir de casa i ja n'he trobat una de llebre, amb l'orella ben dreta i enganxada a la porta. Jo no estava escoltant res. Només venia a parlar amb el Ramon. Però sembla que no és un bon moment. Ja tornaré demà, o a la tarda ja tornaré. A mi no em sembla un mal moment. A més, si vens tan aviat, deu ser que tens alguna cosa important per dir-nos. No és tan important. Potser és un secret? En Ramon i jo no en tenim de secrets. Nosaltres tampoc. Felicitats a tots dos. Només us venia a donar l'enhorabona. Suposo que deu ser molt bonic casar-te amb la persona que estimes. Perdona, no t'ho vaig dir. Sembla ser, Caterina, que el Ramon tenia un secret. Doncs que trist guardar un secret així. Les coses que et fan feliç, bé les hauries de voler explicar si te n'enorgulleixes tant. No t'equivoquis, Caterina. Els que ho han de saber ja ho saben. Els altres podeu esperar. I ara, si em disculpeu, tinc pressa, el meu pare m'espera. Vens, Ramon? Vinc amb tu, que haig de parlar amb ell d'una cosa. Abans hi teníeu flors. Eren tan boniques.
L'aigua de la pluja la regava. I nosaltres dos veiem com creixia, sota la teulada que ens cobria i ens protegia. Te'n recordes d'aquell dia? Era petita i em pensava que si l'aigua de la pluja feia créixer les flors, faria el mateix a mi. Vaig sortir fora amb els braços oberts i mirant al cel i em vaig deixar regar. Potser vaig estar una hora sota la pluja. Quan vaig entrar a casa tenia el nas vermell i les mans glaçades. I em vaig posar malalta, però els teus pares em van cuidar com si fos una filla. És curiós com canvia tot. Aquestes pedres que abans m'abrigaven ara són fredes i em fan sentir com si mai hagués estat aquí. Però per què ho dius ara, això? Perquè és la veritat. Però a mi m'agrada que vinguis. Però tu et cases i jo ja no podré vindre més per aquí. És normal. És que només em caso. No me'n vaig enlloc. Seguiré sent el Ramon de sempre. És que no veig per què hem de deixar de ser amics i fer el que fèiem. Perquè has començat una nova vida. Has encetat un nou camí. Ja fa temps que no fem el que fèiem, Ramon. Ara et cases i d'aquí no res seràs pare. I aquesta nova vida t'anirà allunyant cada vegada més de mi. I em recordaràs com una anècdota simpàtica. Doncs jo no vull viure només de records. Doncs no et casis. Què fem? Vaja, vaja. Tu també has de felicitar el meu germanet. Qui ho havia de dir? Per fi he fet alguna cosa d'aprofitar la vida. Pescar-ne no com l'Amèlia, jove, bonica i rica, amb unes bones mamelles i les butxaques plenes. Però que consti que això no és tot a la vida. Els diners no fan la felicitat. I si no, que m'ho expliquin. M'avorreixo tant. En canvi, tu, que no saps on caure mort si n'estàs tan feliç, no em podries contagiar una mica de la teva alegria? Ho sento, me n'he d'anar, a casa m'esperen. Antona? Però si tot just acabem de començar. Però això ja n'he tingut prou. Caterina, aquesta tarda passaré per la taverna. Vine, sisplau, necessito parlar amb tu. Caterina! Necessito parlar amb tu! Home, no m'oblidis, germanet. Tot això s'està acabant. Això ja ho veurem. Que pobres són els impacients! Aquí ens guia el talent, no la bruixeria. I el talent no depèn sinó del temps. Ho diu el meu germà. I per aquí sé que ell està ocupant un lloc en aquesta casa. No sé si és veritat, però més qual sospita, obraré com si ho fos. Ell és generós, de caràcter obert, i creu que les persones que semblem honrades ho són de veritat. Però vosaltres creieu que és símbol d'honradesa cremar un camp, esquarterar un gall i deixar cega mitja dotzena d'ovelles? Creieu que és honrat fer el mal i deixar que se n'acusi una innocent? Pobra Caterina. Sí, he estat jo, per ordre del meu pare, i les coses tot just acaben de començar. L'estratègia no menys espera. I ara marxem. Més endavant sabreu més.